Repeteixo, bona nit, gràcies per ser aquí. Bé, avui inaugurarem el que és la quarta exposició d'aquest cicle d'exposicions fotogràfiques que hem titulat l'àlbum de l'arquitecte, que com potser sabeu es tracta d'exposar fotografies doncs, fetes per arquitectes, fotografies que en algun moment donat de la seva vida, arquitectes que en algun moment donat agafen la càmera i ja sigui per tenir un record o per experimentar o per algun altre motiu doncs fan alguna foto. No? Vam començar amb el Sigurd Lewrens, després va venir el Leonardo Finotti, la Clara Pardo i ara exposem les fotografies personals de Laszlo Moholy-Nagy. Aquesta exposició, a mi estic molt content d'haver-la fet, primera perquè commemora el centenari de la fundació de Bauhaus, un esdeveniment importantíssim per la influència que aquesta escola va tenir en tots nosaltres, que ha tingut en tots nosaltres en l'arquitectura del segle XX i també la que fa ara. Però, per altra banda, també perquè ha estat feta per dos alumnes que tenim aquí, la Clara i en Ramon, que són alumnes dels estudis d'arquitectura de la Universitat de Girona i en un conveni amb el Col·legi d'Arquitectes han col·laborat amb el Departament de Cultura fent una selecció, investigant al voltant de la figura de Moholy-Nagy i al final de tot doncs, produint el resultat que heu pogut veure aquí al costat. Em sembla una iniciativa per mi fonamental que vincula el Col·legi d'Arquitectes amb els estudis d'arquitectura i per tant doncs, ho celebro moltíssim. En relació a la figura de Moholy-Nagy, doncs, la Maria Robert ens en parlarà molta més autoritat que jo. Només dic que els que no el conegueu, doncs va ser un professor emblemàtic de l'escola de Bauhaus que es va dedicar a experimentar pràcticament amb multitud de recursos, pintura, fotografia, cinema, escenografia, teatre, etc. Llavorsament va morir una mica jove, als voltants dels 50 anys, als Estats Units, i la seva obra doncs, en aquest moment està gestionada per la Fundació Moholy-Nagy, que cedeix diguem-ne generosament les fotos que exposem sempre que ho fem sense afany de lucre, com és el cas. Jo no tinc res més a dir. La Sílvia us presentarà la Maria, per qui no ho vegeu. Molt bé, moltes gràcies, Maria. Bé, doncs, Maria, benvinguda. Bueno, la Maria, suposo que tots la coneixeu, però ella és doctora arquitecta i urbanista de Barcelona. De fet, ella és la primera dona catedràtica d'urbanisme d'Espanya, i això està bé que es digui. Desenvolupa la seva activitat docent i investigadora en el programa de doctorat d'Urbanisme i en el màster de Paisatge del Departament d'Urbanisme de la Universitat Politècnica de Catalunya i ha impartit també diverses docències en universitats dels Estats Units, de Xile, d'Alemanya, d'Itàlia i ha treballat també en nombrosos projectes urbans a Barcelona, a Madrid o a Cartagena. De fet, aquests projectes el que ha fet ha estat dissenyar plans directors i d'ordenació. També alhora és autora de diversos llibres, ha escrit Metro, Galàxies Metropolitanes, La ciutat no és un full en blanc, Fets d'urbanisme, en col·laboració també amb Josep Parcerissa i Places Porxades a Catalunya. També ha publicat diversos articles sobre urbanisme, ciutat i paisatge i la seva visió crítica sobre temes de patrimoni, els espais públics, els espais verds, la mobilitat o el transport s'ha fet explícita també en múltiples articles de premsa. El 2006 va guanyar el Premi a la Iniciativa Periodística de la convocatòria del Premi Nacional d'Urbanisme del Ministeri de la Vivienda, un premi que reconeix la seva feina de difusió i sobretot de debat entorn a temes urbanístics a la ciutat de Barcelona i a la seva àrea metropolitana. Bueno, ara estàvem veient aquesta exposició, no?, juntament amb la Maria. De fet, bueno, ella, a part d'arquitecte, també podem dir que és artista. Ha exposat la seva obra a la Galeria OAB, alguns gravats i aquarel·les que va realitzar entre l'hivern i la primavera l'any 2008 durant una estada que va fer a Nova York. I les seves obres retraten els barris de Queens, de Brooklyn, Waterfront o el Seaside, aconseguint rescatar l'essència de la ciutat, entenent i explicant la seva complexitat. I totes elles les podeu veure també en un catàleg que es va editar, l'Empire Corner, editat per la pròpia ETSAP a Barcelona. I bueno, res més, passo la paraula a la Maria, estem molt contents que avui siguis aquí. Bueno, moltes gràcies, després d'aquesta introducció. Endavant. És com si fos una altra persona, saps? Qui deu ser? No. Poder ser jo. És veritat. I és algú al final, que no el conec. Molt bé. Bueno, felicitats per l'exposició i moltíssimes gràcies
per convidar-me. Jo crec que és una exposició que és un gust veure com en mitjans tan simples i tan elegants es poden fer les coses ben fetes, no? Sovint les exposicions sobren marc, sobren diners, sobren mitjans, sobren audiovisuals, i en aquí l'esforç que heu fet té que veure amb presentar una cosa que és magnífica ella mateixa, que són les obres de Moholy-Nagy. Intentaré anar molt ràpid. Jo no he agafat pràcticament cap imatge de Moholy-Nagy perquè estan magníficament aquí representades, però sí dir algunes coses en general i parlar sobre fotografia i ciutat d'una manera més diletante. Clar, en el fons, la mirada del fotògraf, i això ho sabeu els que us hi dediqueu, és una mirada entre curiosa i xafardera, però alhora tècnica, no? És aquesta barreja d'algú que té un interès quasi periodístic, perdó, no? I que té que veure amb l'estrany, amb captar un moment, captar el que es mou, congelar-ho d'alguna manera, però alhora també té molt a veure amb el procés manual de fer les coses, o fins ara ho tenia, no? amb el gust per, i en el cas d'aquests fotògrafs molt més, amb el gust per el gravat, per el procés material de fer-ho, no? El pintor té un pinzell, però en canvi el fotògraf va sumant líquids i processos, té que veure més segurament amb el gravat. I d'una altra banda, els fotògrafs, i sobretot parlo d'aquest tipus de fotògraf d'avantguarda, que comença doncs, això als anys 20, si no m'equivoco, en sabeu més que jo, hi ha una cosa que és una actitud, no sé si exagero, però és el contrari de la del flaner, no? El flaner que vaga per la ciutat, el que també descriu Walter Benjamin, no? que passeja sense rumb, no? El fotògraf és més aviat un voyeur, té que veure més amb algú que està intentant captar, veure alguna cosa estranya, no? I per tant, amb un caminar també fluid, però més a punt de disparar, en el sentit com qui va buscar una perdiu, no? Bueno, dit això, ensenyo algunes imatges que tenen que veure amb Moholy-Nagy, i després també són com tres paquets, he pensat per fer-ho una mica més variat, un paquet que parla de a veure, això, una introducció mínima a Moholy-Nagy, mínima, vull dir, us ho ha dit tot Josep Maria ja, coses que tenen que veure amb fotografia i Barcelona, i coses que tenen que veure amb el desenvolupament de la fotografia en relació a la ciutat, i per tant a la cartografia, però també en relació a l'arquitectura. Moholy-Nagy és aquest senyor d'aquí a la dreta, en els llocs diu que és un autorretrat, això no és un autorretrat, això és una fotografia que li va fer Julia Lucia Schultz, altrament dita Moholy-Nagy, que va ser la seva primera esposa i que va ser qui la va introduir en el món de la fotografia. Deixem-me que faci una mica de feminisme, però és que s'ha de fer. O sigui, aquest senyor era sobretot escultor, era un polifacètic, com correspon en aquells anys i com correspon a tanta gent que li agrada fer moltes coses, però qui introdueix en la tècnica i la fotografia, en la fotografia el component tècnic, i ho sabeu els que us dediqueu, és brutal, és Lucia Schultz, que era més, segurament més comedida, però és la que ja en tenia més de líquids, m'imagino, no sóc biògrafa, i suposo que la fotografia la va fer ella, perquè a més està fent així. Hi ha una altra persona importantíssima en la vida de Laszlo Moholy-Nagy, que és Sibyl Moholy-Nagy, que va ser una senyora que va acabar, en el moment en què ells van traslladar-se a Chicago després d'un periple per Europa, va acabar també a l'escola donant classes d'història, i molt més interessada per la part, diguéssim, social i alhora històrica de l'arquitectura. És qui li fa la seva autobiografia i amb aquestes portades tan boniques que són el reflex de la seva vida i de la seva aproximació a l'art, no? Una aproximació a l'art en la qual es barreja tot, es barreja tipografia, es barreja fotografia, es barreja escenografia, es barreja pintura, no? I per tant, aquest món on les arts s'integren, jo crec que aquestes dues tapes són interessants. Aquesta és la segona senyora, Sibyl Moholy-Nagy, aquesta de la dreta, amb aquest vestit tan elegant i tan bonic. I una cosa curiosa, que jo no sabia, i us agraeixo perquè gràcies a preparar això he trobat, aquesta senyora va firmar un llibre amb un pseudònim. Passava molt que les senyores, no només passava a l'escala, que la Víctor Català es deia Caterina Albert, sinó aquesta senyora signa com a S.D. Pitch, un llibre doncs, per veure si el veiem millor,
que no dient ser civil, no? Queda més seriós. Però aquí també ho he recollit perquè és aquesta portada tan bonica de Laszlo Maholinagi. Tres petites quotes. Una de Maholinagi que ve a dir aquesta idea d'agafar un procés que permeti concentrar el temps i les tres dimensions en un moment, no? En un paper, no? Que és alguna cosa que si un pensa això quan veu aquestes fotografies ho entén bé, no? Són coses que es mouen però que estan parades, però que alhora no estan parades, que alhora són incertes, que no s'entén què són, no? Això seria una observació. Una altra, de Sibyl Maholinagi, que a mi m'agrada per aquesta introducció, no? Les ciutats com els homes són fruit del passat, però en canvi projecte de futur, no? I aquesta barreja de futur i passat i temps i gent, no? És el que fa una ciutat, més o menys dit malament i ràpid, és més o menys el que diu aquesta quote. I l'última és de Susan Sontag, que segur que els que us agrada la fotografia, no? I és molt bonica aquesta idea perquè do stuff, no? Fes coses, no? I fixa-t'hi quan les facis, no? I t'hi has de fixar, has de posar atenció, és vital posar-hi atenció. Això et connecta amb els altres i et permet estar prou, estar content de tu mateix. Bueno, ho dic perquè és el que se m'ocorre al veure aquestes coses. La fotografia i el desenvolupament de la cartografia són importantíssims en les ciutats. I jo, com que em dedico una mica a l'urbanisme, permeteu-me que us passi tres imatges molt senzilles. L'Espanya vol dues o, litografies de Guess d'on. Com està fet això? Teòricament són les primeres imatges de tot Espanya, 29, em sembla que són, magnífiques, no? Que estan fetes amb un motiu clarament vinculat a la geografia, però també militar i, per tant, d'espionatge, i que se suposa que estan fetes amb un globus aerostàtic, si no m'equivoco, no? Però, en canvi, que clar, no són fotografies, es transformen les ciutats per fer-les comprensibles i, per tant, per ser usades per motius, en aquest cas, militars, no? Com s'entra Cádiz, no? Com està configurat, què és l'important, la muralla. I és molt més bonic del que és, no? Del que és una fotografia, però en canvi parteix d'una fotografia. I això són els sistemes primers de fer fotografies, no? Aquesta càmera amb una cometa, el 1890, del senyor, jo no sé si es diu Artur Batut, trobo que és un nom una mica raro, però jo crec que m'he equivocat. Però no es diu a tot, segur. Però veieu quins invents, no? Aquesta idea de la búsqueda de la fotografia aèria, no? Que en el fons és el que després preocuparà tant a Maholinagi, no? Com ho fem per mirar des de dalt, no? Imagineu-vos lo difícil que era fer mapes, no? I després, una cosa sorprenent, no? I és que aquest colom amb càmera de Neubronner tampoc no és tan diferent d'aquest ocell dron que serveix per fer altres coses, no? I també serveix per fer espionatge. Vull dir, el món dona moltes voltes, passen segles, però no hi ha coses que tampoc no canvien tant. Nadar, el primer fotògraf, i quin és el seu objectiu? O sigui, de què viu aquest senyor? De què viuen els primers fotògrafs? Aquest senyor diu claríssim, no sé si es llegeix, però diu catastre i estratègia. Vale? O sigui, la visió aèria serveix per Hisenda i serveix pels militars, serveix per conquerir i per fer la guerra i serveix per fer pagar, no? I per posar impostos. Bueno, Nadar, a part d'això, també feia altres coses, però sobretot, no sé qui em comentava, que va fer molts diners o vivia de fer catastres. Però la foto aquesta de l'esquerra, la de la dreta, devia servir per fer catastres de París, però la de l'esquerra és Casablanca, no sé quin any, 1907. La fotografia aèria té que veure amb els militars, això és Chicago l'any 33, i també serveix avui en dia per entendre el món i per entendre els problemes que tenim amb els sols, per entendre com la impermeabilització o no de la terra i dels sols aquí tacats de vermells, els que són inundables, d'ells depèn el nostre futur, etc. Les imatges ja molt posteriors, no? Això suposo que és, bueno, és Berlín, aquí es veuen les Mietkaserne, no sé si ho veieu per aquí baix, però aquesta foto és molt bonica, no? Va fer pensar en Rai, diguéssim, i no té res a veure, però són els vols que deixen altres avions i els seus llocs, i en canvi aquí amb aquests números, i són
és una fotografia instrumental, no és una fotografia artística, però en canvi, permeteu-me que... d'allò. I per últim, aquest món de la visió, del control que té a veure amb el data, no? I que té a veure amb aquesta presència omnipresent de la fotografia, ja sigui en aquesta imatge d'aquí baix, amb els milions de, no sé quants milions de fotografies d'una Amèrica de dia com es diu això, de la Sagrada Família, no sé, milions, jo crec que deu ser un monument a Europa i al món, potser deu ser el que més, jo crec que més que l'Estat de la Llibertat, o sigui, sens dubte. Però després hi ha altres coses que són inquietants, que no sabem d'on van ni cap on venen, no? Com és que tenim ara nosaltres accés al Google 3D? Bueno, tenim accés perquè ja no és, perquè ja és obsolet del punt de vista estratègic, no? De la mateixa manera que l'internet es va fer públic quan ja no servia pels militars, en aquest moment que puguem nosaltres veure Damasco en 3D també deu tenir que veure amb que ja no serveix de res, això, o que ja hi ha uns sistemes molt més avançats, no? Això per una banda, que té que veure també amb uns canvis en les ciutats que tenen que veure amb, no sé si preocupants, però sí que canviaran molt les ciutats, que té que veure amb com es mouen les coses, i que va haver-hi una exposició fa molts anys que em sembla que és de les bones que va fer el CCCB, qui la poguéssiu veure el 2014, Big Bang Data, no? Sobretot va ser una exposició que es va avançar una mica a una cosa que ara tots estem coneguts. Moho Linaghi, la idea de l'espiral, no? Aquesta idea de l'espiral que és la idea de la modernitat, no? I que té a veure amb la Torre de Babel, però que té a veure amb Tatlin, que té a veure amb aquesta idea que el món és infinit, l'obsessió per la llum, les transparències i els cromogrames, com molt bé explicava el Josep Maria, no? Que comença a experimentar directament sense la càmera, no? sense el mitjà intermedi, paper, objecte, material sensible i líquids, que es diuen reveladors. I aquest segurament, si, no sé si estaràs d'acord, Josep Maria, però és un dels grans invents, o tothom està d'acord que és una de les grans coses que fa Moho Linaghi, no? És inventar-se aquest com objecte, que imagineu-vos quina làmpara més bonica, o al revés, quantes làmpares han estat pensades a través d'això, o quina influència ha tingut això amb tantíssims objectes, mobles i coses, no? Però el que es tracta, el que és una màquina, no? És una màquina per produir efectes de llums i ombres sobre els objectes i, per tant, per poder experimentar amb aquesta obsessió de dir, bueno, la fotografia esdevé, és un art abstracte, el que interessa és un art abstracte, i en el seu cas serà abstracte tant quan fa composicions decididament abstractes com quan fotografia la ciutat des d'un punt de vista estrany, no? Vulguem fer la ciutat més convencional abstracta. Bueno, no sé si m'explico. Cinema i fotografia. Clar, no. En aquest moment estem parlant de les avantguardes, les coses són més compartides, o m'imagino, no sóc una experta tampoc en aquestes coses, però m'imagino o voldria imaginar-me que són més compartides els coneixements de coses, no? Segurament la gran obra més divulgada, no? Alguns de vosaltres potser heu vist, la Sinfonia d'una gran ciutat, Berlín, de Rudman, és del 27, no? Però en canvi Moho Linaghi havia proposat una pel·lícula que es diu, no Sinfonia, sinó que es diu Dinàmica de la gran ciutat, el 22, que no la va fer perquè no va tenir finançament. Bueno, doncs 27, 22. Però en canvi Rudman fa aquests experiments amb llum i so. Rudman era més arquitecte. Moho Linaghi tenia una formació variada, havia volgut ser advocat, crec, era més... polifacètic. Rudman no, i Rudman, però també perquè ens entenguem en l'Alemanya del moment, Rudman acabarà ajudant a Leni Riefenstahl, no sé si ho dic bé, vull dir que Rudman segueix la seva línia, no? I el que fa és el 1920 aquestes operacions de llum, aquestes composicions abstractes que són una meravella, i després fa la Sinfonia de Gran Ciutat. Per tant, és un moment, la Bauhaus també, però vull dir, és un moment... i em sembla que Rudman ho expressa bé, en el qual la difusió de les arts és a l'Alemanya d'aquells anys és molt transversal, no? Bueno, després permeteu-me que hagi posat com associacions, no? Quan veus com s'obre la pel·lícula Marseille Vieux Port, que és una pel·lícula que el que té d'abstracte és com la fotografia, però en canvi és una pel·lícula absolutament interessada per les condicions de vida i per la materialitat del port, no?
però on utilitza tota l'estona aquests picats i contrapicats, no? La vista aèria de costat, en diagonal, no? Clar, la pel·lícula comença amb unes tisores que retallen el plano de Marsella, no? Clar, automàticament se'n va venir al cap aquesta manera de fotografiar París de Mataclar, no? En el moment en què estaven enderrocant les illes per fer el Beaubourg, el Centre Georges Pompidou, no? Marxava de Nova York perquè el van treure, perquè no sé què va passar, va haver-hi un lío i el van expulsar una mica, va tenir que marxar, i va aconseguir fer aquesta mirada amb l'objectiu des dels forats de que feien els treballadors. Bueno, no ho sé, no té que veure, però les coses tornen, no? Són mirades similars. Clar, Moholy Nagy fa aquells experiments, però en canvi uns anys abans, això és quin any és? 1929. Clar, fixeu-vos com converteix en abstracte o converteix en un material que s'assembla molt en aquestes imatges que veieu, una fotografia del port. Això és un vaixell i això és un, no sé, això d'aquí sota no sé què deu ser, però com una rodona, no? com un flotador. No? La idea de que la ciutat també és d'haver abstracte perquè canvia la mirada. És a la confiança enorme en què la nova visió, no? Es diuen nova visió, és una manera nova de veure i és aquesta nova manera d'enfocar les coses el que converteix la realitat en abstracte. No és que no hagin de pintar marines o quadros o retrats, no? Aquesta són les fotografies que fa també els mateixos anys, en els anys en què està preparant aquesta petita pel·lícula de Marcel Duport, no? És la Canavière de Marsella, però bueno, clar, és la Canavière amb un filtre que és la barana, no? O aquesta, que ja veureu després, us ensenyaré alguna foto que us recordarà això, aquesta vista en picat brutal que clar, fins al moment, no, ningú havia fet, jo crec, ningú havia fet abans. O sigui, ningú havia parat a pensar que potser mirar això així era una manera diferent, perquè no és una vista aèria, només és una vista aèria amb aquesta torre que em sembla que ja no hi és, de Marsella, no? Bueno, era un home polifacètic, va fer milions de coses, va fer escenaris de cine, com heu vist, fotografia, aquest treball directe amb el material de la fotografia, però també collage, fotomuntatges per obres, etc. No? Aquesta sensació de que estem parlant d'una ciutat que canvia, d'una ciutat mutant, d'una ciutat on han arribat coses importantíssimes, on ha arribat el tren, i el tren són aquests artistes els primers a detectar la importància del tren i com el tren canviarà no només la ciutat, sinó les relacions entre les persones i les relacions entre ciutats i canviarà l'economia, però també al costat fa aquesta fotografia, no? Fa aquesta fotografia de Vieux-Port. Això és un fotograma d'aquesta pel·lícula, no? Per tant, és aquest contrast entre això, no? I això, perdoneu. I clar, al veure això, vaig recordar-me d'aquestes dues imatges d'una altra exposició de visions urbanes que jo no sé si aquestes dues persones, Alex Jordan i Elisabeth Delenard, coneixen, vull dir, segur que coneixen Moholy Nagy, però vull dir, hi ha una manera d'explicar en diagonal la ciutat, interessar-se per lo sòrdid, però alhora per la pobresa, sense voler-ho fer bonic, com van fer després alguns fotògrafs en la perifèria més nostra, no? Sinó simplement, però que no és fotodenúncia, no? És una barreja, és explicar la realitat, és explicar la ciutat amb la mirada d'un periodista, no? I això crec que és molt important. Segon tema, fotografia al servei de la transformació de la ciutat. Se m'han ocorregut tres casos en els quals la fotografia ha sigut clau per fer urbanisme, entre cometes, no? O bon urbanisme. Un, això és Herbert Bayer, és el professor que va, suposo que devia ser menys jueu o menys marcat que Moholy Nagy. Herbert Bayer li va fer la tapa a Josep Lluís Sert l'any 42 d'aquest llibre i va ser el continuador, o casualitat, del curs que feia Moholy Nagy a la Bauhaus. I va durar poc també, però bueno, és el continuador. I Sert
va encarregar-li aquesta etapa, que a mi m'agrada especialment per una cosa, perquè crec que és... Bueno, ara m'estendria, però vull dir, això és el contrari del problema que tenen avui les ciutats. L'hacinamiento i el problema de que el futur anirà millor si fem grans vies, jo crec que és el contrari. Les ciutats avui, si això és el títol, és al revés. Sent una extraordinària admiradora de Sert, el problema és que hi ha poc hacinamiento i que hi ha masses vies. Però això és un altre tema. ¿Vale? Fotografia al servei de la ciutat. Els moderns l'utilitzen i el cas de Margaret Michaelis, que potser algú de vosaltres la coneix, que va estar al servei de la revista C i de tot el grup del Gatpac, i que la seva mirada, doncs, que és aquesta de la dreta, serveix per fer aquests fotomuntatges i les cobertes, moltes de les cobertes de la revista C durant els anys 30, i aquesta és del 33, però aquesta més coneguda que l'heu vist alhora, no? I aquest ús de la fotografia, aquesta, en aquest cas de Margaret Michaelis, que al mateix moment que està fent la fotografia de les casetes del Garraf, està ajudant el grup del Gatpac a fer aquest fotomuntatge, que és estupendo. No per haver-lo vist moltes vegades, deixa de ser magnífic. No? Margaret Michaelis també, com tots els grans fotògrafs, no? Jo suposo que això també deu tenir a veure amb que hi havia moltes fàbriques de lents. No? Jo, Maria, vull dir que imagino que a Hongria, no? Hi ha molts bons fotògrafs, no? Kerest o Kerets, no? També són húngaros. No? És un món del vidre i de la fotografia i també de les copes de vidre, no? Tots els... com es diu això? Els cristalls, no? Bueno, no ho sé, poder m'ho invento, però vaig pensar l'altre dia. Una altra gent que van fer ús de la fotografia també al servei de l'arquitectura o al servei d'una ciutat millor. Doncs Henderson amb els Smithson, també no per haver-los vist moltes vegades i no per haver-ne parlat moltes vegades, no deixa de ser un cas interessant. No? Aquesta fotografia d'ells, el del mig, aquest senyor tan, no sé, rústic, no sé si... No? No? Vull dir, se'l veu molt, molt, sembla que hagi donat un cop de puny, no? Vull dir, Allison i Peters, que són aquests senyors del fons, i a la dreta el fotògraf, Henderson, i aquest del mig, que és una persona que fa uns dibuixos i uns col·legs superdelicats, però aquí realment en aquesta foto és tremendo. Però bueno, aquestes fotos de Henderson, no, que són aquestes fotos dels nens jugant, no, al carrer, en el moment en què el carrer comença a estar a punt de ser invadit pel cotxe, però encara no, però encara, ja es comença a estar a punt d'estar invadit dels cotxes. Ells es fixen en això, no? I aquesta foto en picat, no, d'una acera, no, un carrer banal, un carrer anònim, no, que en el fons serveix per el que és després la seva, diguéssim, teoria front al CIEM anterior, el CIEM nou d'Aix-en-Provence, en el qual s'usen aquestes fotos i s'usa la idea que el nen ha d'estar al centre de la discussió, una ciutat bona pels nens és una ciutat bona per tothom, quines són les fotografies que ho il·lustren i que tenen pes en aquesta explicació sobre una ciutat diferent, no? Ja no feta de blocs, sinó potser de clústers i de relacions més intenses, la fotografia té un pes important. No només amb ells, sinó també en aquest cas amb els playgrounds, que també són coses que es van repetint molt, però jo ho repeteixo perquè crec que tenen molta importància l'ús de la fotografia que se'n fa. No? Aldo Van Eyck, que no era ell sol, sinó que també tenia una companya que es deia Annie, però sobretot a petició d'aquesta senyora que es diu Jacoba Mulder, que és la que li va dir farem d'aquests 700, la que va posar sobre el plano 700 forats per col·locar-hi playgrounds, va ser la senyora Mulder. Vull dir que també s'ha de dir, perquè si no ho diem nosaltres, si no ho diem les senyores, no ho dirà ningú. Però bueno, la influència que té això també aquí, no? Com això passa a Espanya i a Caño Roto, que és un dels primers poblados de colonització, un dels més bonics, no? on Vázquez de Castro, imagineu-vos com era, no? un polígono per immigrants. Vázquez de Castro, l'arquitecte, se n'hi va viure a Madrid, amb la seva esposa, hi ha aquí una foto. Bueno. Però, diguéssim, transporten aquella idea del playground i del joc de nens,
amb aquests mobles tan bonics fets en aquest cas per un escultor, Àngel Ferrer, no? Que, però bueno, que bé, són directes d'allà, no? I aquesta idea de la terra, etc. I un tercer cas, també molt conegut, Venturi i Scott Brown, i Denise Scott Brown, que són deudores en aquest cas d'altres, però entre altres d'Ed Ruscha, que és Ed Ruscha estava amb ells a UCLA, a la Universitat de Los Angeles, si no m'equivoco, i no he trobat la imatge, però va fer un llibre molt bonic, que són 101 gasolineres, em sembla, o no sé si 101 o 53, vull dir, no sé. Però coses com aquesta, no? Pensant, si pensem que això està fet el 67, també les coses, és important les dates a vegades per entendre el seu impacte en el futur, no? Tota aquesta col·lecció de empty parking, de 30, com es diu això, parkings buits, no? És una cosa molt actual. Jo estic una mica obsessionada amb els parkings i amb aquesta profusió d'asfalt, no? Aquesta locura. Ruscha, que també era un fotògraf, no? I però que era també un pintor, i que aquesta barreja de les arts, en aquest cas una mirada d'algú que té com a objectiu el pictòric, però que després, això també és de Ruscha, jo aquesta l'he posat perquè la trobo preciosa, aquesta fotografia, però que després serveix com per fa de desencadenant del treball de Venturi i Scott Brown. Venturi i Scott Brown a Las Vegas no s'entenen sense... Venturi i Scott Brown i Zeburg, perdoneu. No s'entenen sense aquestes fotografies i aquesta mirada. Un cop hem vist una cosa és molt fàcil, no sé com dir-ho. O sigui, un cop algú t'ha ensenyat a fixar-te i a veure que allò és bonic, ja estàs d'acord. Però el primer que ho fa, o el qui t'ho ensenya, caram, no? Pues sí, això, jo crec que això no hi seria sense Ruscha, no? I altres. Però aquesta és una fotografia de Denise Scott Brown, i això, tota la discussió de Learning from Las Vegas, des de fixar-se en l'asfalt fins a fixar-se en les gasolineres, tot això té a veure, estem a l'any 72, amb aquesta mirada d'un fotògraf, en aquest cas, excepcional. I després, per últim, i m'estic allargant o vaig bé de ritme, no? Vale. No, no, és que estic anant ràpid per veure si... Bueno, vale. Barcelona, no posarem fotos de... Barcelona ha tingut molt bons fotògrafs, Girona ho conec menys, la fotografia entre el 29, evidentment, no? La fotografia de nit, el blanc i negre, aquesta no sé de qui és, però és la idea del blanc i negre, són els efectes, no? Són les primeres fotografies que em sembla que les feien amb vidre, no? Però també hi ha la importància de la fotografia documental, la fotografia vinculada als diaris i a l'explicació de la transformació. O sigui, la fotografia de la ciutat, en el fons, és a vegades documental, en altres cases denúncia, i també pot ser subratllar el que és bonic que no ho sabíem. No, bueno, no sé si m'estic explicant, però en aquest cas és una fotografia preciosa que explica l'enrenou que vam muntar l'any 29 i que vam aconseguir tenir el tramvia, el metro i una font una mica clàssica, una mica estranya de Jujol, però la transformació d'una muntanya en un espai il·lustrat, diguéssim, gràcies a Cambó i a tota aquella, diguéssim, corrent noucentista que estaven una mica agobiats pel modernisme, no? O bueno, o aquesta altra foto, que clar, no hi ha manera millor d'explicar el que és l'Eixample, no? En el fons, la visió i la... Sí, l'estranyíssim que això es fes. O sigui, quina locura fer això. Això és la Gran Via, no? Com pot ser que es fes això? Quan hi havia projectes molt més senzills, no? Pues sí, es va fer això, no? I és una de les grans coses, no? Traçar una línia recta, decidir que es planten arbres, no? Que les rasants són bones, o sigui, Barcelona té bones rasants no per res, no perquè sigui un terreny pla. Barcelona no és plana. Barcelona té bones rasants perquè hi havia tot aquest lío organitzant els carrers abans, i això és una documentació. Saltem un salt del temps de 100 anys, no? Pràcticament, els grans fotògrafs de la postguerra que van, diguéssim,
explicar les condicions de vida de llocs on ells no vivien. Jo crec que això és una de les coses que pensant-hi es nota també. O sigui, molt pocs, potser Leonard, va haver-hi un curt de Leonard tenia la particularitat de que era un reportatge sobre algú que havia viscut amb els gitanos i per tant té una altra mirada. Però la resta, no, és la mirada d'un periodista, no, d'algú que va a un barri i que s'atreveix a explicar aquesta foto d'aquesta nena que és tremenda, no? Pisos i barraques, no? O aquesta, d'Oriol Maspons, no? Que dius, bueno, vale, això és el moment en què hi ha moltes fotos de diferents fotògrafs precisament perquè s'estava construint el passeig marítim, no? Que el veurem. O aquesta famosa, no? No sé qui deia, clar, si els, aquests capellans amb sotana, imagina't si els hi treuen la sotana, o sigui, serien els guanyadors de qualsevol lliga, no? Si pots fer això vestit així, imagina't vestit com ara, no? Aquest tio deu ser un crac. Però bueno, expliquen molt la vida de la ciutat en aquells anys, no? I en aquest cas jo crec que hi ha com amb Massats hi ha una cultura fotogràfica extraordinària, no? O Leopoldo Pomés, que li han fet una conegut, no? Per fer les fotos de la Guàrdia Civil o del que sigui, o de les fotos de la gent fina, però en canvi, no? Sent capaç d'explicar aquest món de pols, no? Alguna cosa que no ens en recordem, però que era així la perifèria, no la perifèria, molts barris de Barcelona fins als anys 90, no? Hi havia molta pols, no? Hi havia molts carrers sense asfaltar, no? Ara poder cal desasfaltar, bueno, jo crec que cal desasfaltar ara, però en aquell moment calia asfaltar i així va ser, bueno. O aquesta, no? Caram, el metro, no? Quin món. O Miserachs, no és de les fotos més boniques de Miserachs, no? Però en canvi sí que retrata aquesta vida del carrer en un moment de canvi profund, no? I la mirada aquesta com aguda i alhora sorneguera de Miserachs, no? Que ensenya el burro amb aquest tipus i els altres amb la vespa, no? La camioneta, la vespa, el burro, unes senyores que deuen ser prostitutes, el senyor mirant-les amb elles, mentre estan uns altres parlant, no? Quantes coses diferents estan passant en aquesta cantonada tan estreta? I tothom va a la seva, no? I el fotògraf ha sigut capaç de captar aquesta instantània no sé com, no? Perquè com ho ha fet? Per agafar aquest moment fugaç, no? O aquestes, jo crec que aquestes, la de l'esquerra, jo crec que és de Miserachs, però no ho sé segur, per tant he posat arxiu fotogràfic perquè no ho sé segur. Però bueno, paral·lelament a aquesta explicació o aquesta descripció de la Barcelona més dura, o de la Barcelona, diguéssim, de les classes que s'ho estan passant malament, de les classes populars, hi ha aquesta meravella de la Barcelona d'un oci diferent, no? I són fotos que ens serveixen ara. Vull dir, jo ara estic fent un treball sobre el litoral i aquestes fotos, doncs és el litoral que m'agrada a mi, no sé. Vull dir, si Barcelona hagués tingut algun litoral, jo voto per això, no sé, saps? Vull dir, estan explicant la bellesa d'un espai i alhora com s'està usant, no? L'ús i el que se'n fa, no? I el, bueno, no sé, m'agraden molt i molt aquestes dues fotos. Català Roca, evidentment, no? Aquesta mirada de tants anys de català, de Català Roca, que era fill de com es deia, Català Pi, no? Aquell famós cartellista i també gent que molts d'ells es van guanyar la vida fent altres coses, no sé si bodes, darrerament a lo millor bodes, però abans feien cartells i també feien publicitat, etc. Aquesta fotografia és molt bonica, no? I a més explica, no sé si és el carrer Pere IV, però jo m'imagino, no, és massa ample per ser Pere IV, però és la Barcelona industrial, Maderes Nacionales, o no sé què posa, no sé on és, però sí, és la soledat d'aquests espais industrials on en canvi hi ha encara una casa perquè l'Eixample va permetre que s'hi fes una casa com les del centre, no? Bueno, són fotos que tenen molt que veure amb aquesta tradició alemanya, no? O sigui, si ara li traiem això de l'esquerra, les maderes, no? No sé, podríem estar a Berlín, no? Millor. No sé. Tornem amb Massats, no? Massats agafa, capta l'instant com ningú, o potser aquestes dues imatges ho agafen més, no? No és
tremendo, aquesta barreja de gent saltant, no sé què estan fent, mirant un futbol també potser, o el que sigui, però és una preciositat. O aquesta, no? La Barcelona en construcció, la Barcelona que van construir els mateixos que després es van tenir que instal·lar en aquests pisos i que estan bé aquests pisos, no? Vull dir que han acabat convertint Barcelona en una gran ciutat, en una metròpolis, no? Però aquí s'està explicat allò com viuen, és el moment de la parada de l'obra, no? Aquí hi ha el cartell que diu polígono de viviendas, ministeri de no sé què. O aquesta mirada més positiva de la Colita, no? D'aquests dos nens somrient, sortint de... Això em sembla que és la Verneda, no? O aquesta, que no sé de qui és, però la trobo estupenda, no? Aquest grup de cantants a Bellvitge, no? Bellvitge és un cas excepcional. Penseu que en aquest moment és considerat el barri amb més autoestima dels polígons d'Europa, eh? O sigui, tot el que passa a França amb els polígons que la gent vol sortir i marxar, a Bellvitge la gent mateixa d'Hospitalet hi vol anar a viure perquè hi ha verd, perquè... Bueno, però s'ha anat arreglant i s'està bé. Era molt diferent d'aquell Bellvitge d'aquest que ensenya aquesta foto, no? On aquests nois, bueno, doncs se'n van sortir perquè era un grup de rock, suposo, del moment. Català Roca, no? Aquella visió de la ciutat, però aquesta més d'encàrrec, no? Quasi, de dir, bueno, ensenyem la ciutat moderna i llavors, clar, és aquí on veiem la petjada de la seva tradició familiar, però també segurament de l'empremta de l'escola alemanya, no? El cotxe canvia la ciutat, el cotxe revoluciona la manera de viure-la, d'entendre-la i de donar voltes, però, clar, hi ha coses que no es mouen, no? I aquesta imatge de Català Roca segurament l'hagués fet igual, però potser sí que té que veure, o jo crec que potser sí que té que veure amb la mirada de Moholy-Nagy des del port, no? Aquesta idea de dir anem als llocs alts i fotografiem la planta de la ciutat, i per fotografiar bé la planta i fer-la abstracta, clar, ja no saps si estàs a Coloma o on estàs, però sí, no? Ha convertit un... Ah. Què és això? Bueno, és un efecte... És un efecte... Tot això està previst, eh? Però penseu. Tornem a la imatge documental, no? Clar, hi ha fotografies que tenen el valor d'explicar coses, no? Però també, clar, caram, quin fotògraf, aquest tipus, no? O sigui, explica que la Diagonal va estar tallada fins l'any 90, és que... No, 2002, eh? És magnífica. Tavisa era l'empresa, o és, no sé si ho és, tu ho saps, si existeix encara. Tavisa és una empresa que des dels anys 40 o 50 feia fotos aèries per encàrrec, i llavors en aquest cas pos un tal Guàrdia, si no m'he equivocat, va fer aquesta foto, no? Però segurament per encàrrec de la Diagonal, no? Per saber com havien de funcionar. O aquestes, no? que expressen els llocs comuns, la transformació de la Barcelona més recent, no? O aquesta que la vam anar a fer amb un nebot quan s'estava fent la línia 9. No? Clar, doncs sí, s'ha de documentar, perquè si no hi ha aquesta foto i no es veu el fang, la transformació de la ciutat és això, és la transformació d'una cosa que va canviant cada dia, és un fotograma, per tant, o es fixa el moment o desapareix. Clar, hi ha la foto dels grans artistes, no? Joan Fontcuberta. Caram, no? El passat, el futur, no sabem en quin moment estem, no? Aquí hi ha... Segons com jo interpreto, que és el contrari, no? Que és no voler, voler fer-ho a històric, no? És un gran vaixell, no? És el castell, és les màquines del port, no? I després la Guillo, que és un amic, i jo crec que ha fet, que té aquest valor d'haver-nos ensenyat com són boniques coses que potser no ho són, no? Com fer bonic aquest primer pla tan descomunal de terres, no? I convertir-lo quasi en un fris de tot aquest espai de Diagonal Mar que el mires avui i tampoc no és que sigui molt bonic, no? O vull dir, segurament és més bonic això en construcció que la visió actual, no ho sé. Aquesta que també és del Manolo Laguillo, no? La perifèria que durant uns anys
i em sembla que era Basilico, no? L'italià que va començar a fer aquelles imatges de la perifèria de Milán i de... No? Ho dic bé, no? Bueno, doncs tota la corrent de gent que van agafar Basilico i van començar a fotografiar la perifèria. Aquesta és magnífica, no? Clar, són els cartells mirats al revés. On som? No? És el moment en què es parla dels no llocs, però clar, els fotògrafs... No lloc, no lloc. Què vol dir un no lloc? Doncs clar, un fotògraf va i ho capta, no? I t'ensenya els cartells de la publicitat del revés o a mig fer o aquest que jo no el conec, Enrique de San Pedro, però que el trobo magnífic, no? És com una foto de el cartell és igual que la casa, aquest senyor aquí al mig vestit amb un traje, no? És una fotografia d'una solitud, sembla de l'Antonioni, no? Però en canvi està explicant, a lo millor és una fotografia que està intentant descriure un lloc també, no? Però torna a haver-hi aquest front, la idea d'aquests nous edificis, la nova arquitectura construïda a sobre de terra, no? De gruix de terra enorme, no? Aquesta mirada més, no sé, també més, no més positiva, més, no sé. Bueno, Txema Salvans és un molt bon fotògraf, no? I això és, no sé si sabeu on és això, és al costat de les Tres Xemeneies a Badalona, no? Clar, no és una foto de denúncia, és una foto al contrari, és una foto que està explicant com la vida, i aquí sembla que estic a Itàlia, aquesta senyora sembla, no sé, una pel·lícula italiana, no? Flueix als llocs més insòlids, no? I s'ho estan passant bé, a més porten un pícnic que potser és bo, i aquí hi ha una cervesa, i van amb el gos, no sé, la vida és bella, no? Torna a haver-hi... Bueno, això va ser bonic, va ser l'exposició que es va fer l'any passat al Besòs, no? I la foto, pues, té gràcia perquè és un nen amb un avió a davant de les, no sé, van ser 30 fotografies que van col·locar. Aquesta torna a ser una foto de Tavisa, que l'original és en color, però que a mi em sembla magnífic, no? Té aquest valor de la fotografia, de documentar els llocs i en aquest cas les ciutats. No hi ha dubte que és Barcelona. No hi ha dubte, i a més sabem els carrers que és. I fixeu-vos quines poques dades, quina foto més abstracta i alhora més precisa, no? Veiem la Sagrada Família, veiem l'Avinguda Gaudí, no? Bueno, i és una foto, en aquest cas, clarament d'encàrrec, suposo, no? Jo no sé qui és. Sí. Altres mirades, i amb això jo crec que acabaré per no marejar-vos. Altres mirades, vull dir, algunes fotos que m'agraden i que no tenen que veure amb aquesta idea de transformar la ciutat o de transformar, denunciar, explicar, no? Era el que vèiem, no? El fotògraf com una persona vinculada a fer un relat de la ciutat. Ara es diu molt això del relat. Ho diu molt això del relat. M'agrada usar-ho, però és així. L'Ecuona, aquest senyor estava al nord i, en canvi, l'any 34 va morir molt jove, l'Ecuona, Nicolás de Ecuona, però ja ho enteneu que estava molt al dia. Mireu Mojolinagui i aquest senyor, que no sé si era de Guernica o de Sant Sebastià, no? Pues bueno, d'on surt això? Bueno, no et sembla, Josep Maria? Surt d'allà, surt d'allà. I és bastant bonic, la veritat. No? Són les úniques... Tenia un catàleg petitet i no he tret més fotos, però vull dir que en té moltes. Nicolás del Guano, un tipus que em sembla que va morir... Sí, va morir el 36, efectivament. O aquesta foto, no, de la perifèria. Això sí que és una mirada diferent. No sé si sabeu qui és Alberto García Lix. Ha fet unes fotos molt dures de tot el món de la drogadicció de Madrid. Una cosa molt, molt... dura, no? O sigui, són fotografies que... No és que no deixin indiferents, és que no les pots mirar totes seguides. En canvi, aquesta vaig pensar, mira, aquesta explica, no? Allò és com aquella pel·lícula que va fer, no me'n recordo com es deia, Soc la Juani, o no sé què, no? L'orgull d'una noia, no? La guapa que està en el fons, amb el fons de la seva ciutat, no? I després, permeteu-me, jo crec que Txema Madoz, segurament dels fotògrafs poetes, és el més poeta de tots, no sé si algú el coneix. Txema Madoz és, crec, nebot o net de Pasqual Madoz, no sé si el sona, però és molt bonic. I aquesta, jo que estic a favor dels trens, la trobo una meravella.
Joan Fontcuberta, segurament el millor fotògraf proper que tenim, no? I que també, no? Si mireu això i mireu allò, doncs la veritat, no ho sé, crear vol dir crear sobre una continuïtat, no? I en aquests últims treballs menys figuratius de Joan Fontcuberta, per tant més buscant l'abstracció a partir de material sensible i de material, com es diu això, natural, o en aquest cas de ferros i plàstics, no? Hi ha alguna cosa que ens entronca molt amb aquesta mirada de Moholy-Nagy, no? Aquest altre, no? Que també és com una foto tractada amb una capa de, si no m'equivoco, d'una cosa orgànica, no? Em sembla que és com una... Suposo que és el revelador, no? Però sobretot hi ha com unes plantes a sobre d'un fotograma diferent, no? Que sembla que hi hagi un fus, bueno, no sé. I després, gent que usa la fotografia o el que sigui, jo no sé si és per denúncies, jo vull entendre-ho com una denúncia perquè crec que és el més greu que està passant a l'entorn nostre, no? Aquesta situació de nusos i nusos i autopistes que han destrossat el paisatge, no? Pere Jaume, això ho va presentar-ho en una exposició a la Pedrera, en la qual hi havia molts troncs i molts, no sé si algú la va veure, ple de troncs i de, com es diu allò, les escorces del on es fan els taps, com es diu, de suro, estava ple de suro i tal, no? I llavors de cop veus això, no? Bueno, això és el contrari del suro, no? Això és entendre que el territori és un espai on podem anar tallant com si fos una cosa infinita, no? Com si tinguéssim un altre territori aquí al costat per anar destrossant, no? I per últim i per acabar, si no m'equivoco, una fotògrafa que jo crec que és estupenda i si no la coneixen els hi recomano, que és Sophie Calle. Sophie Calle és una noia que suposo que... Bueno, l'origen es diu Calle, li diuen Cal, és francesa i sí, fa aquesta cosa com de la ciutat, fa una mirada de la ciutat molt com un periodista, per una banda, però per altra banda molt obsessiva, no? Molt com unes persecucions de gent, eh? Ella tria un personatge i es posa, em sembla que és aquest, i es posa a perseguir-lo i a fotografiar-lo per allà on va, no? És una manera de registrar com la ciutat canvia a partir de tenir un objectiu, és una manera diferent del que fa, és el contrari del que fa Moholy-Nagy explicant el port de Marsella, però bueno. I acabaríem això, no? La fotografia de Moholy-Nagy té també que veure amb aquest gust, amb el gust per la tècnica, no? Però també amb el gust també per la part material de la producció artística, no? I encara que això no sigui una producció artística, això són els geotacos dels japonesos, jo no estic mai al Japó i no sé per què serveixen, però diuen que fan això per vendre el peix. No sé si algú ho coneix, jo no ho sabia. Es veu que agafen un peix, no? Al mercat, això, eh? Parlo, i si no ho dic precís, ho sento. Pinten amb, o sigui, fan un gravat del peix i aquí diu els centímetres, això sí, i després aquí dalt diu el nom del peix, no? Rap, i el preu, aparentment. Però llavors, com ho fan això? A través de registrar-ho. I com ho registren? Pues com es fa un gravat, amb la mateixa tinta del peix, a sobre i amb un paper. I llavors, pues, aquest li ha quedat el de baix, no? Aquest de baix està més cuidado, no? L'altre és més rugós, és més un, no sé, sembla una escorpra, no? De dalt sembla una escorpra. I el de baix, no ho sé. No ho sé, no és un lluç. Bueno, però ho dic no, sense fer broma, jo crec que hi ha alguna cosa d'apassionant en aquestes fotografies, que és aquesta suma de la modernitat a través d'introduir la nova tècnica i buscar la innovació màxima, però alhora el gust també per la part més material del procés creatiu de la fotografia i, per tant, amb els objectes que es pot fer, amb el tractament, no? M'explicaven ara, quan estaves explicant l'exposició, que potser algunes d'aquestes fotografies hi ha esponges, no? hi ha raspats, hi ha líquids tirats, res més.
Moltes gràcies. Si voleu alguna cosa i si no, si voleu fer alguna pregunta, no sé si el que, vull dir, no tot el que he dit deu ser veritat, vull dir, algunes dades, segur que hi ha errors, aquell senyor no es deia Batet o no sé què, això és seguríssim, no? O potser sí que era un tipus que venia de Sant Llorenç de Morunys, però vull dir, jo crec que, de veritat, no ho he dit per dir-ho, però crec que hem d'aprendre d'aquestes exposicions que són econòmiques en l'aspecte material, però que en canvi revelen, en el sentit contrari, revelen tota la seva majestuositat precisament perquè són econòmiques, no? Perquè no hi ha enfarfegament, no hi ha complement, hi ha una bona pensada, hi ha una manera intel·ligent de col·locar la fotografia perquè faci ombra, no? I unes magnífiques reproduccions. Moltes gràcies.